Això que té aspecte de mongeta és un ronyó. En porteu dos com si fossin motxilles a la part baixa de l'esquena. Dins el ronyó, uns tubs filtren la sang per netejar-la. Penseu que el ronyó és un dels escombriaires del cos. Treu la brutícia de la sang i la posa a part. És el que anomenem orina o pipí. Quan surt del ronyó, el pipí passa per uns tubs petits que s'anomenen urèters. Blanqui, Roger, vigileu que se us escapa un microbi! Prepareu-vos, que venen turbulències! El pipí es queda a la bufeta, que fa de cantimplora i el guarda fins que està plena. Llavors és quan m'avisa que teniu ganes d'anar al lavabo. Finalment, el pipí surt de la bufeta per la uretra i s'acaba el viatge. El cos s'ocupa de tota la feina. Vosaltres només heu d'estirar la cadena.